Avui a l'espai de l'entrevista ens acompanya Albert Salvador. En aquesta ocasió el presentem com a president de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana, amb qui parlarem de la situació actual de les Terres de l'Ebre després de la jornada política celebrada a Santa Bàrbara, on el partit ha posat sobre la taula la necessitat de recuperar governança des del territori i ha alertat d'un retrocés en els serveis públics. Benvingut. Gràcies per convidar-me. Hola, bon dia. Hola, molt bon dia. Una pregunta, has escoltat la presentació que he fet sobre tu? Sí. D'acord, perfecte. Dic, si no se la torno a llegir, perquè resulta que tenia un botó que no l'havia apretat. Vale. Perfecte, doncs anem a parlar d'aquesta trobada que vau tenir Esquerra Republicana aquest passat cap de setmana a Santa Bàrbara. Una jornada en la que vau posar sobre la taula, entre altres molts temes, la necessitat de recuperar la governança des del territori. Albert, en quins àmbits concrets creieu que les Terres de l'Ebre haurien de guanyar aquesta capacitat que trobeu que falta? Bé, a veure, des del model de territori d'Esquerra Republicana sempre ha estat clar, sempre hem pensat que les Terres de l'Ebre podem guanyar presència, podem guanyar més serveis, tindre més oportunitats, primer quan anem tots a una, és a dir, quan intentem agrupar-nos i no dividir-nos. I després... No t'escolto... Ara, vale. Sí? Sí, ara sí, és que semblava que te n'haguessis anat, però es torna. Sí. D'acord. I per tant és important això, buscar unitat territorial en tot i sobretot ja fa dècades que vam deixar de pensar les coses supeditats a Tarragona o a altres llocs del país i sempre des d'Esquerra sempre hem pensat que som les Terres de l'Ebre qui hem d'afrontar els reptes que tenim i ho hem de fer des d'aquí i no esperar que ningú des de fora ens resolgui els nostres problemes. I en aquest sentit, ens preocupa alguna tendència que veiem últimament, com per exemple el model de mobilitat se va aprovar en línia diferent del que havíem plantejat a l'anterior govern que estàvem nosaltres, ara s'aprova l'autoritat territorial de mobilitat, ho reclamàvem que l'Ebre no teníem autoritat territorial de mobilitat i ara s'aprova i s'integra amb la de Tarragona. Què vol dir això? Que les decisions que ens prenguen de línies d'autobús, de transport de demanda, de connectivitat entre pobles i capitals de comarca, entre centres universitaris o la connectivitat dels pobles en els CAPs i els consultoris mèdics o els hospitals de referència, la connectivitat de busos en trens i la compatibilitat dels horaris, tot això que ara podíem fer-ho des de Terres de l'Ebre perquè tenim un recorregut de millora claríssim, si ens integren en el model de l'actual govern, ens integra en el Camp de Tarragona i, per tant, això al final acaba volent dir que les decisions en aquest tipus d'àmbits no es prenen des d'aquí, sinó que es prenen des del Camp de Tarragona. I encara que pugui semblar d'una importància relativa, al final se demostra que tot això acaba sent important, perquè fixeu-vos que la falta de servei tan escandalosa en trens, que és a tot el país, però a Terres de l'Ebre encara més acusat. A vegades els horaris d'autobusos que sembla que no tenen cap sentit. Però tot això ho podríem començar a resoldre si la governança fos a Terres de l'Ebre. I nosaltres sempre havíem defensat una autoritat territorial de mobilitat de les Terres de l'Ebre i només de les Terres de l'Ebre que s'integrés no a Tarragona, sinó en la resta del país, inclosa Barcelona, evidentment, que és on tenim les necessitats més clares de transport fora del territori. Aquest és un exemple de governança. Anem a pams, perquè aquest és un exemple i és un exemple que ens interessa moltíssim d'alguna manera i no sabem quan de que se solventi, que és la mobilitat al territori ebrenc. I després, Albert, de cara a la ciutadania, de cara als veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre, clar, a veure, el fet de que les Terres de l'Ebre s'adhereixin a l'ATM de Tarragona en quant a poder de decisió, és el que comentaves tu, però a realitat, en què creus, a tocar de peus a terra, en què creus que ens perjudica com a ciutadans del territori? És a dir,
si seguim en mobilitat, el plantejament que havíem fet quan nosaltres estem al govern era de construir l'autoritat territorial de mobilitat més ràpid, estan anant en més tard del que nosaltres teníem previst, i insistisco, i que fos l'autoritat territorial de mobilitat de les Terres de l'Ebre. Per què? Perquè és evident que implementar qualsevol millora no és fàcil, no és ràpid i costa molt d'esforç. Però insistisco, ho hem de pensar des d'aquí, perquè som aquí qui patim, per exemple, que la R15, que va de Reus a Móra, a Riba-roja, fa mesos que no té servei, que va en transport alternatiu i que no tenim cap tipus d'informació de per què, quins són els problemes, de quan se resoldran, de quines actuacions se faran. D'això no tenim cap tipus d'informació. I mentre els usuaris de la Ribera d'Ebre van sense servei ferroviari. O som nosaltres qui patim que una van d'anada a Barcelona a les 6 del matí, que surt de 6 menys 10, que surt de Tortosa, no a les 6, i un altre que surt a les 6 menys 10 de la tarda de tornada. I fa molt de temps que estem reclamant que hi hagi un altre avant de pujada i un altre avant de baixada més tard perquè la gent que fa tota la jornada a Barcelona pugui tornar, i que hi hagi un parell d'aturades més en cada sentit d'Euromet, que és incomprensible que a les Terres de l'Ebre l'Euromet que va de Barcelona a València i a l'inversa mos passi llarg i no s'ature. Tot això ho hem de pensar des de les Terres de l'Ebre. No pot ser que estem encara depenent de fora per a que es prenguen aquest tipus de decisions o es treballi en aquesta línia per aconseguir aquestes coses que semblen tan bàsiques. Perquè fixa't que en un moment en el qual els autobusos a Barcelona van plens, un moment on cada vegada més gent de Terres de l'Ebre va en cotxe a Barcelona, en canvi, els trens van buits, però van buits perquè ja fa molts anys que per falta de servei se mos ha expulsat a la gent de les Terres de l'Ebre com a usuaris del tren. A veure, un tema que està sobre la taula i que es qüestiona cada 2 per 3 és el que diem, no? El tren. Però hi ha una altra problemàtica que, tot i que no és la primera que es veu, és la que acabarà sent la primera de si no hi ha una solució. I és perquè... Què en penseu vosaltres del fet de prevenir abans que curar? Perquè ara mateix, en el tema que tu manifestes de que els autobusos van plens, els trens no van plens perquè és que senzillament no van. Què en penses del fet de que aquest augment de transport per carretera, tenint unes carreteres que també podríem parlar-ne, això al final acabarà repercutint, perquè tampoc no és que s'estigui posant la mirada en les carreteres i optimitzant-les, al contrari, s'està deixant que el desgast continuï i probablement d'aquí un temps no tindrem mobilitat ferroviària, però és que tampoc la tindrem per carretera. Què n'opineu? Exacte, bueno, és que, és a dir, fixa't que... Però què n'opineu i què proposeu també, no només opinar, què es proposa? Bueno, la proposta és clara, és a dir, com bé dius, hauríem d'alliberar l'AP7 de cotxes i camions. Hi ha un projecte que ja vam encetar la passada legislatura, que és l'estació de mercaderies de l'Aldea, mercaderies, per tant, que ajudaria a que molts camions que pugen de València paren a l'Aldea, passen el contenidor del camió passa a tren i de tren ja se'n va a ports de Barcelona, Tarragona i França, i això podria ajudar a descongestionar camions, però sobretot ara, en quant a passatgers, és a dir, en quant a cotxe particular i autobús, nosaltres demanem alguna cosa que per a nosaltres és tan evident, és tan obvi, com el que et dia abans, com trens de velocitat alta, que són els Avant i que són els Euromet, que pogués tindre 4 de pujada, 4 de baixada, fiables, puntuals, que estos solen ser els més fiables, i que en temps poguéssim que la gent se desplace i deixi el cotxe privat i pugui agafar el tren, que la gent ho farà si els preus són competitius i el servei és fiable i arribes a Barcelona, com ara l'Avant, que arriba en menys de 2 hores a Barcelona, això sí que podria ajudar-nos claríssimament a fer bascular la gent cap al tren i tindre una autopista una miqueta més descongestionada, perquè el servei actual és inviable. Pensem que són fórmules sensates. El govern espanyol
sigui el color que sigui, mai ha estat per la labor, i aquí sí que demanem al govern català, i ara esperem que en el proper traspàs de competències de Rodalies puguem ficar fil a l'agulla. Fixa't que l'altre dia van ficar també el crit d'alerta perquè se reforçava el servei davant, per tant, trens de velocitat alta a Lleida, a Girona, cap a Barcelona, a Tarragona, cap a Barcelona, i en canvi Tortosa i les Terres de l'Ebre se quedaven sense el reforç. Per tant, entenem que és una desconsideració que no es pot permetre avui en dia cap a les Terres de l'Ebre. D'altra banda, també l'estratègia territorial, un tema important que es va tractar en aquesta reunió del passat cap de setmana. Parleu de demandes per part dels ajuntaments i també dels consells comarcals. Heu plantejat arran d'aquesta reunió algun tipus d'estratègia? Ja no només toquen aquest tema que en el cas aprofundit i que és molt important de la mobilitat, en la resta també. Heu plantejat alguna estratègia de cara als pròxims dies per a traslladar al govern de la Generalitat? Bueno, nosaltres t'he de dir que nosaltres periòdicament des d'Esquerra Republicana cada 3-4 mesos fem reunions entre tots els alcaldes i alcaldesses, presidències de consells comarcals d'Esquerra, els diputats provincials, el Parlament, el Senat, l'executiva regional d'Esquerra, i ens sentem periòdicament perquè, a part de les responsabilitats institucionals que té cadascú, ens agrada plantejar com podem, entre tots, fer força per un model de territori determinat en la línia que tu plantejaves. I nosaltres sempre hem arribat a la conclusió que les Terres de l'Ebre, necessitem ambició, i ambició des d'aquí, i tindré un model territorial propi, que jo crec que hem avançat molt en aquest sentit. Però sí que és veritat que, últimament, sembla que aquesta ambició, aquesta sensibilitat territorial per part del govern ha anat un puntet a la baixa. Hi ha molts temes, des de la protecció del delta fins el que parlàvem ara dels serveis ferroviaris o de l'altre dia que s'insinuava que si aquí arribarien els convois de segona mà o el tema del plàter, de tot el pla d'energies renovables, que correm el risc de que es torni a cebar en la terra alta en el tema dels aerogeneradors. O, per exemple, després dels incendis de Paús o dels aiguats que van patir a l'octubre, que van presentar mocions a tot arreu, demanant al govern que canvie i adapte els ajuts tant a la gent que es queda perjudicada per estos aiguats o incendis com per als ajuntaments, que ho canviés a la nova realitat de canvi climàtic i que cada vegada això passa més sovint i no ha passat res de tot això. I jo no sento a l'alcalde de la Ràpita, que és socialista, al govern territorial, no ho sento fer força en aquest sentit. Si al Delta hi ha una certa inacció, ara no sento als alcaldes. Albert, perquè el directe és el que té, que se'ns tira el temps a sobre. Prioritats des d'Esquerra Republicana que considereu que s'han de posar sobre la taula i en les que el territori ha de tenir sí o sí més pes. Bueno, insistixo, els projectes s'han de fer des d'aquí, fer força des d'aquí. Tenim el desdoblament dels 2 mesos de la C12, que avança, però avança a una velocitat que no és la que voldríem. El Xerta Sénia sembla que va avançant, que també és importantíssim per falcar els pagesos de l'interior de les comarques del Baix Ebre i del Montsià. Parlem de mobilitat, parlem de l'estratègia Delta, parlem dels fons de transició nuclear. Per tant, parlem del model reserva de la biosfera, és a dir, tants i tants projectes que hem... Però te n'adones de que parlem de projectes i conceptes que s'escapen a la majoria de ciutadania de peu? Perquè, és a dir, la majoria de la ciutadania de peu el que veuria biosfera, fons de transició nuclear. Perquè la gent el que veu són els efectes si es fan aquests projectes. I és a dir, són projectes
que se fan des de l'àmbit institucional, i per això, però és evident que si els fons d'atenció nuclear tiren una bateria de subvencions per als autònoms, per als pagesos, la gent ho nota. El que passa és que cal que des de les diferents institucions s'implementen aquests fons d'atenció nuclear. Si es canvia el model de mobilitat, i es posen més trens que puguen arribar en el temps que toca avui al segle XXI a Barcelona, la gent i tant que ho notarà. Hi ha dos temes, Albert, hi ha dos temes que la ciutadania de peu coneixen sí o sí, independentment com se diguen. Salut i trens. Salut i trens és un problema endogàmic que hem tingut al territori ebrenc, que sempre que ha passat per diferents colors polítics. Com pot la ciutadania de peu ara confiar en que les coses seran diferents? Bueno, hi ha un projecte que no he nomenat expressament, perquè penso que anem tots a una i jo crec que hem d'ajudar, que és tant l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta com el nou hospital de Terres de l'Ebre, on jo aquí crec que tots hem d'ajudar, sigui qui sigui el que està al govern, i perquè són projectes massa importants com per a fer politiqueta, per entendre-nos, però és obvi que si en l'ampliació de curt termini del Verge de la Cinta serà un hospital que canviarà totes les dinàmiques, hi haurà estudis de medicina, que el que vol dir és que hi haurà més metges, perquè al final el que estem patint tant als CAPs com als consultoris locals és la falta de metges, que és un drama de país, i a territoris com el nostre encara més. I per tant, has d'anar ficant al·licients perquè els metges puguen i vulguin vindre aquí a les Terres de l'Ebre. I jo crec que tant l'ampliació del Verge de la Cinta com el futur nou hospital són elements que ens posaran al mapa per a que els metges tinguin més al·licients de vindre. Ara s'ha presentat el contracte de noves ambulàncies que vam preparar a la legislatura anterior. Al final són coses que la gent i tant que notarà. És a dir, la gent no nota quan prepares el contracte, quan hi poses més ambulàncies, més atenció, més reacció urgent quan passa alguna cosa, en més mitjans, això la gent, quan ho defineixes no ho nota, però ara que sortirà i que es canviaran les ambulàncies, que n'hi haurà més i que hi haurà reacció més ràpida davant de qualsevol cosa, i tant que ho notaran. Albert, podria estar una hora més xerrant amb tu i seria segur que interessantíssim, però ho hem de deixar aquí. Em sap molt de greu. Al contrari. Diana, gràcies per convidar-me i a la vostra disposició sempre que calgui. Moltíssimes gràcies, ho sabem.